deia que potser la mostra és el... Engloba tot això. Sí, i al voltant hi ha la participació de l'Ajuntament, el Teatre Metropol i els tècnics que ens ajuden, el grup de treball que es fa des del QS. Hem aconseguit fer una mica de pinya entre els grups, entre tots els grups, i ens ajudem. Ens van proposar els que fem una mica de directors dels grups de teatre jove, fer un curset d'actuació i direcció. Nosaltres realment fem teatre tots, ens uneix al teatre, però no ens coneixíem personalment fins a aquell moment i el Marc Jornet, amb les seves tècniques, va aconseguir que sembléssim com una companyia que començava i vam fer coses molt xules en molt poc temps. L'ambient d'amics que es va formar, perquè és com que el teatre ens unia a tots i va ser molt divertit. Vam agafar un dels personatges més característics de l'obra que havíem de presentar. Dels elements que portava aquest personatge eren uns elàstics. Vam aprofitar el joc d'ombres que van pensar els fotògrafs i llavors una mica donant a pista del que anava la nostra obra. Si no recordo malament, la segona reunió del grup de treball ja comencem a parlar de les nostres obres, ja comencem a explicar al grup de treball farem això, farem allò, necessitem allò, necessitem l'altre, no? Ens van proposar de fer la presentació en premsa. Primer jo vaig dir que sí perquè tot això m'agrada, però en acabat el fet de parlar davant del públic i que et gravessin i tot això dona una mica d'impressió. Tinc la sensació que cada any es participa més, hi ha més motivació, més ganes de fer teatre, més grups que s'aventuren a apuntar-se a la mostra. En primer lloc tenim Maestrems Teatre, que està per allí, Set Teatre, La Faixula, Col·legi d'Estonac, Aula de Teatre Sagrat Cor, Grup de Teatre Vist de Maradi, Tornavís Teatre, Som Set, Torralba Teatre i Seven Sis. Tinc la sensació que cada vegada hi ha més cultura teatral a Tarragona, des dels joves, que això també és molt important. I després també, dins de tot aquest cercle, els tècnics que ho coordinen des de l'Ajuntament, tot això, donen facilitats perquè els joves puguem també anar a veure teatre. Viva la matemàtica! Tenen l'oportunitat de fer teatre i de veure teatre a la ciutat. A mi del dia de l'estrena, el que em xoca, el primer any em va xocar molt, arribaves i era de veritat, o sigui, el que t'havien parlat durant tot l'any, de que anaves a actuar, de que vindria gent a veure's, de que era un teatre molt important a Tarragona, havia arribat el dia. I això, el moment de veure-ho allà damunt l'escenari, l'escenografia que has fet, el vestuari que has preparat, les llums, com agafa un caràcter, com agafa la forma que t'estaves imaginant durant tot l'any, no? Després de fer la representació ja obrim el fòrum, que és obert a tot el públic, s'aproxima al teatre. Vull dir, no és una cosa que es veu dalt de l'escenari i allà s'acaba quan s'acaba l'obra, sinó que la transmissió de coneixements és molt, molt important. L'Ajuntament proporciona un jurat que ve a les mostres a apuntar, diguéssim, punts forts i punts dèbils, a millorar. El dia que tenim la sentència, com diem nosaltres al nostre grup, la sentència de la mostra, ens agrada llegir-ho tots junts i sempre hem de treure les conclusions que ens ajudin a millorar. Ens van elogiar molt la part que van fer riure molt, que fa molta falta que la gent rigui i nosaltres aprenem d'aquestes coses. I penso que jo estaria molt content de com s'ha decantat de cara a l'any, de com l'any passat amb aquest. Ara potser l'objectiu de tots plegats és que l'any que ve encara el nivell millori. Els muntatges de la mostra cada vegada són més professionals. Ens va donar motivació per fer un treball que estigués a l'altura. Això que m'esteu dient és molt bonic, però no m'acabo de creure que aquí no hi hagi ningú que pilli una mica. Home, que pilli. No sé, potser el Lluís, no? No, però a Lluís li mola, no? Li mola, no? Si això li agrada al Lluís. Qui és el Lluís? El tècnic del Metropol. Va començar l'any 95, quan van inaugurar el Teatre Metropol en el que hi treballo. I em sembla que va ser el primer any en què es va fer la mostra. Vull dir que enguany farà 21 anys que hi treballo per la mostra i pel teatre.
Em dic Adoptov, soc conseller de tercera i em vull casar. No, perdó, no em vull casar. Em vol casar el meu amic Burchin. La noia amb la que em vull casar és molt guapa. No, perdó, no. Té el nas gros. Potser t'ha dit que si pensava casar-me, posem per cas. L'actor que m'encarna és el Marc. És un noi que va fer primer de bat i està estudiant molt. Hola. Ahir mateix em vaig passar el dia dient una frase del meu personatge. Tant d'allò, tant d'això, senyor meu. I de cop em diu cridant, no em menteixis, me la pècora! Però no cal que t'ho prenguis així. Estem fent teatre. He estat tot el dia parlant amb aquesta frase o amb alguna altra. És el que m'agrada més. Quan estem assajant, disfrutem, ens fem uns farts de riure. I això és molt important. Sempre igual. És que farta ja d'aquest any. És una frase, digues, a veure on estàs. És que hi ha dos. Ja dic, ara bastant malament. Bastant malament perquè ja voldria que hagués passat el dia 18 i que hagués passat tot ja. Jo he menjat un tros, perquè jo no he dit lo de suposo, clar. Generalment sempre les coses acaben bé, però mentre estem assajant costa moltíssim, perquè els hi vols fer canviar alguna cosa i és impossible, perquè hi ha vegades que ells volen fer el que creuen que és millor per l'obra, jo els hi dic que sí, hi ha vegades que improvisen, hi ha vegades que no els hi surt el paper. No sé, Enric, de veritat, és que estic... Ara va jo, no? Bueno, és que estic fins als ous de la gent dels actors i dels grups de la Mostra de Teatre Jove. A veure, abusar dels tècnics jo penso que sí. Jo abuso una mica d'ells, com que ja els conec i ja fa 14 o 15 anys que cada 2 per 3 estem allí a les mostres de teatre. Són molt pesats, es pensen que són uns grans actors i bueno, és bastant amateur tot plegat. No puc entendre que el Lluís digui aquestes coses de nosaltres. Encara que sigui una veu que quasi bé que no s'entén, penso que és ell mateix. Ja em preocuparé jo de parlar amb ell el dia que ens toqui fer l'obra i deixarem les coses clares. I aquelles són les nostres cadires. El tamboret és de la moda de tots els temps. Enguany és el tercer any que participem a la Mostra de Teatre Jove. L'any passat, de fet, la va escriure el nostre company, el Jorge, i va ser una obra que va agradar molt, que tothom va sortir molt content i vam dir que no ens podíem quedar només amb la comèdia, que havíem d'explotar altres vies i vam decidir fer un drama. El crani està fracturat de manera similar a la del bebè. El quart cadàver correspon a un adolescent. Gaudeixo moltíssim del dia de l'estrena i hauria de dir que és la meva part preferida, però em fa molta il·lusió el dia que s'escull l'obra. Que no sé per què, és una cosa molt curiosa, però sempre em fa molta il·lusió saber quina obra representarem. Els dies abans de decidir-ho estic com neguitosa i pensant s'escollirà aquesta o l'altra, no sé, m'agrada i m'agrada sobretot tenir obres per llegir i poder dir, hosti, tenim diferents propostes, però quina és millor, llegim-nos-les totes i les debatem. M'agrada molt. El fet de que l'autor s'hagi implicat tant en el procés de l'obra, que ens hagi estat preguntant, que s'hagi interessat per venir el dia de l'assaig general o el dia de l'obra, per mi ja és alguna cosa. D'uns nois que el van perseguir en un acte de l'Orca a la implicació que ens ha donat és una passada. L'Espai del Metropol és un teatre impressionant i per mi és el teatre més bonic de la ciutat. Els tècnics del Teatre Metropol a nosaltres personalment ens han salvat la pell moltes vegades. Ens han construït una cabanya el primer any, ens han permès jugar amb les llums, amb el so, que tot quedi perfecte, que no hi hagi cap problema. Realment és un goig. La cabana dels histrionistes la tenen com el nostre highlight d'aquí dels tècnics del teatre. I demanen llums de colors grisos i tal, llums tristes o llums tal, és molt complicat, és molt complicat. El dia de la roda de premsa us va oblidar d'anomenar-nos. Ara teatre. Sí. Papa! Papa! I bé, avui venim a fer homes.
una adaptació de teatre. Ha dit penis. Saps què vol dir això? Vol dir que hi ha un desig. I un desig sempre és un conflicte latent. I un conflicte latent sempre és germen d'un trauma futur. Bé, bueno, nosaltres com que estem repartits per Catalunya estudiant, doncs ens hem reunit aquí a Tarragona i cadascú ve com pot, la majoria amb tren, i per culpa o per causa d'això no podem portar a Trezzo. Però els homes que ronquen, saben que ronquen quan ronquen? Al món, quan estàs estressat pels exàmens o tens algun problema i quedes amb el grup de teatre per assajar o el que sigui, te n'oblides de tot per unes hores i allà interpretes un personatge que no té els teus problemes. Parlant de telèfons, m'acabo de recordar d'un acudit. Un acudit de telèfons. Si vols te l'explico. I mai havíem sortit del poble per fer teatre i clar, ens hem trobat que aquí hi ha uns recursos que a Montblanc no tenim. Llavors hem arribat aquí bastant perdudes, però com que són tan amables i així, ens han sabut guiar. Vale. Llavors, el tema llums, vull dir, nosaltres sempre hem fet servir els llums, o sigui, llum i... Un dels problemes de la mostra, un dels moltíssims problemes de la mostra, és que els grups no saben que venen a un teatre, es pensen que venen a una sala d'actes, que venen a la plaça, a un escenari a la plaça major del poble, i hi ha molta gent que només vol llum per veure-s'hi, no? I desconeixen absolutament les capacitats tècniques que té aquest espai i les capacitats humanes que té el personal que hi treballa, no? I és una lluita constant de dir-los, tios, aprofitem tot el que ens ofereix el Metropol, no? I hi ha qui sí que ho aprofita, i hi ha qui ve aquí a vomitar el text i cap a casa. Aquest és el Lluís, el que m'has ensenyat. Aquest és el tècnic. No pot ser, sí. Ell sempre ens diu que tot molt bé, que està encantat, que la mostra hauria de ser tot l'any, tots els dies, hauríem de repetir 2 vegades fins a la 1 de la matinada, o sigui, que ell vol fer una mostra after hour. ¿Qué se puede? Al final, como trabajas, ¿no? Hierro, ¿pero qué dice, señora? Se suposa que tinc 70 anys. Sóc una mica machista. No, una mica bastant. Una mica bastant machista, vols dir? La vam triar perquè ens semblava una comèdia molt divertida i... Divertida! Que tinc 70 anys! Que m'agrada com pensa el meu personatge, però per això m'agrada fer-lo. Una setmana abans d'estrenar l'obra ens vam donar compte de que l'obra era molt llarga, perquè, clar, sempre l'assaig és per escenes, no? I concretament diumenge de la setmana passada vam dir... Hostis, quant temps portem fent l'obra? Sí que fem interrupcions, no, als assajos, però no fèiem tantes interrupcions com al principi. I vam dir, portem 2 hores i quart, això no pot ser. Traient les interrupcions, jo calculo 1 hora 45, fàcil. Si us avorriu, marxeu. 10 minuts per començar. 10 minuts per començar. La cosa és començar. I que s'acabi. Hi ha gent, 2.000 espectadors. Vinga, la sensada, música, i benvinguts. Quan me dices que la sala está foscas, al entrar música. Ahora mismo estamos en la primera escena de la obra. Es alucinante. Yo he estrenado, por así decirlo, la obra. Es flipante estar allí. Estaba muy nerviosa, muchísimo, pero es una pasada ver cómo la gente se ríe y ver cómo puedes jugar un poco tú, ¿no? Es increíble.
vinc aquí religiosament cada dia a les 10 del matí, obrim el teatre, els hi muntem les llums, els hi preparem l'àudio, ens traguem els seus suporífers assajos i estem fins al final de l'espectacle, que acostuma a ser un panyasso la majoria d'ells. Laura, Tigres tals, esteu bé? És a dir, va tot bé? Esclar que sí, va tot de perles, per què ho dius? No sé, et veig molt enamorada. Vols dir que les talls no ho està? No puc jutjar massa sobre això, soc la teva amiga i no vull que et facin mal. Escriure un guió dramàtic, a mi almenys, m'és més fàcil que no fer riure, per exemple, perquè és difícil, ho trobo una mica difícil. S'ha de tindre almenys més experiència que tinc jo segur. El que més m'agrada són els assajos abans de l'obra de teatre, quan ja està tot el mobiliari, quan els actors ja no tenen el text a les mans, que ja t'ho pots imaginar una mica més i pots ficar més realisme sobre tot això. És el seu primer any i estan una mica, saps?, amb nervis. Una mica de nervis. Mira, perquè precisament l'últim assaig que vam fer, avui ens toca un altre, però l'últim assaig que vam fer estàvem fatal, no sortien les frases i va ser horrible. Nosaltres som les directores. Anem complementant-nos una miqueta i engrescar i dinamitzar el grup de joves que tenim a la residència i també fer una miqueta de vincle entre la gent dels instituts de realització audiovisual del Pere Martell o els de caracterització del Cal·lípolis per fer una miqueta aquest popurri que som aquest teatre. Els alumnes s'apunten amb una activitat que és l'activitat de teatre. Llavors el Marc, com que ja és alumne de fa un parell d'anys, ell estava molt motivat en fer una obra de teatre i li vam dir, el vam animar i sí, es va engrescar. Faré una foto al pa amb tomàquet i l'enviaré l'Style. Entenem, doncs clar, és una obra que és molt d'ells, no? Llavors, però els hi costa, vull dir, això d'experimentar sentiments, de posar-se dintre d'aquests personatges els hi ha costat una mica. Bueno, clar, perquè el que costa és el control, diguéssim, d'aquestes emocions. Quan les sents i ja està. Quan has de decidir, no? Ara toca que expressi això, que expressi l'altre, és aquí la complicació. Clar, és que pensa que jo vinc d'una època daurada on vaig treballar amb els millors professionals del panorama català, estatal, europeu, quasi gairebé mundial, i, hòstia, ara em veig aquí fent dissenys per merdes d'obra sense cap mena de direcció, sense cap mena de sentit, avorridíssimes. Tant en tant veus alguna coseta que dius, hòstia, calla, que sembla que intenten fer alguna cosa diferent, però acaben sent igualment panyassos insuportables. Bé, que fort, no? Això, tu has vist, era el Lluís, dient això de nosaltres. Home, i amagant-se d'aquesta manera és que, no sé, què hem fet nosaltres? M'he quedat és un flipant. personatge una mica singular, vaja. Doncs el que més m'agrada, home, el dia d'avui és bastant èpic, en el sentit que és bonic, és el moment en què tots els fruits surten, no?, de tot allò que s'està preparant, però els assajos, sobretot els assajos finals, quan ja tens totes les peces que van encaixant i tot va sortint bé, aquests assajos són divertits, perquè quan ja saps el text, bueno, ells estaven al text, saben com s'han de moure, comencen a fer paròdies de tot el que s'ha de fer. Llavors és quan surten gags i bromes internes. Quina pudor que fa! El Lluís és un tio fantàstic, ens fa un favor enorme, vull dir, perquè nosaltres venim, tenim una obra, hem assajat molts mesos, tenim una escenografia molt xula que hem treballat molt, però realment qui ho fa lluir tot és ell, perquè abans estàvem a baix, mira, Lluís, que tenim una escena que hi ha un musical enmig d'un bordel, no sabien quina llum, tranquils, jo us ho arreglo. I ell mateix, te baixa les barres, et tria uns colors, us sembla això bé? Genial, i és que sí, és que és ell el que realment fa per realçar tot el treball que hi ha hagut darrere. Per triar l'obra que fem cada any, el que fem és ens reunim tots. I va guanyar la proposta de fer una novel·la pulp. Les novel·les pulp són les novel·les que es feien durant els anys 40, que escrivien aquells escriptors fracassats, que no tenien diners, s'imprimien en paper dolent, i se va néixer
Charlie Hollow, que és el protagonista d'aquesta obra d'aquest any. Tenim el cartell d'aquest any, del díptic que donarem. I ell serà el detectiu que ens portarà a través de la seva aventura. Sí, no, clar, és que si tot es quedés aquí dins, doncs, bueno, encara ho podríem suportar, però és que, clar, és el dia a dia. Li he hagut de demanar un cinturó que portava, perquè em queden els pantalons, i no, perquè em portava un cinturó de color marró i havia de portar un cinturó negre, i li he demanat el de cinturó. Podeu passar? Sí, passeu. Sí. I li he hagut de demanar el cinturó que portava ell posat perquè no podia sortir amb un cinturó marró, vull dir que ja anem del pal nosaltres. Sí, Vale, vale. És que es fa tard. Molt bé. Clar, és el dia a dia, és el telèfon, és anar pel carrer, és haver d'esquivar a la gent que et pregunta si et va agradar, si tu estaràs el dia de l'obra, si... I al final aprens a veure la gent de lluny i a canviar-te de cera, a canviar de carrer, posar-te les ulleres de sol, simular trucades fictícies de telèfon, és un sinvivir, és un sinvivir. Nosaltres li hem dit totes les llums, però ens havíem oblidat una cosa. Quan ja ho havíem fet tot i tenien totes les llums a dalt, nosaltres, ai no, que al final hi ha una disco, corre, torna a baixar, torna a posar. El aire que verás. Nosaltres portem 7 obres ja fetes aquí al Metropol i crec que a cada obra ha estat ell aguantant-nos, pobre, perquè... No, és una necessitat vital d'explicar-ho, que la gent ho sàpiga. Carinyo, que no surt que de cara... Tu li saps treure? Però no va enroscada, que no? Sí, la bola va enroscada. Estaves estirant, no? No, òbviament no hi he pensat. A veure, gira, que porta ja. Del pes al meu. Ho has aconseguit o no? Qui falta maquillar? Qui falta maquillar? Digue'm el fajín perquè em va 3 metres ja. Jo en tinc Però això no la boleta del meu fill. Què maquillo? Jo poso la boleta de l'arracada. Qui m'ha robat la base? La dono per perduda, no? Base de maquillatge, home. Ja has vist les sabates que porto? Ah, i vam demanar també unes sabates, però com que vam veure que els trajes a Xina sortien també de preu, vam dir, doncs per què no comprar unes sabates a Xina? Però, la veritat, és que no ens hi cabien ni el dit. Van arribar 30 sabatetes així. I ara hem hagut de, en 2 dies, buscar-nos sabates de tot tipus, per tot arreu, i busca, que som 3, que tenim un 37 de peu, busca unes sabates d'home de 37. Adolfo Suárez y su hijo, Adolfo Suárez y Maras, con su esposa Isabel Codes, en un montaje protagonista en Mario Vargas Llosa, con su esposa. He volgut exposar el grup de teatre que, com que són de Montblanc, han tingut problemes logístics, que haurien d'estar aquí presentant-me avui, no he pogut dir. Bueno, vinc a presentar l'obra que han fet els de Tornavís Teatre. Enguany ens han portat a l'obra aquesta de Alejandro Llana, Lo que España no pudo ver del banquete de la boda de la hija del presidente, sense cap coma ni res. I era de veritat, I era de veritat. Pues Déu-n'hi-do, no? I el vinya del mar s'ha acabat quasi. I el menjar també. De menjar, bàsicament hi havia pa, panets d'aquells petits i truita només. Dios mío, misterio. ¿Dónde está el tren de la bruja? En la casa de los espejos. Avui venim a veure La calle del infierno, un espectacle de l'Antonio Onetti, una obra de teatre ambientada en Sevilla, que parla de 3 dones. Y encima, sin pecho, con 2 mandarinas nerviosas. De les frustracions i les misèries d'elles en general. El nostre encàrrec per part de la mostra és valorar una mica des de les nostres experiències dintre del món del teatre el treball que realitzen els grups. Escolta que la filosofia
bàsics és voler portar el teatre a tot arreu. Si tu no vas al teatre sempre acabarà arribant a tu. Sí. Aquesta companyia ha portat les seves obres des de cases particulars fins al centre penitenciari de Tarragona i ha passat per bars, instituts i, evidentment, al teatre. La posada en escena, sobretot minimalisme per dues raons, perquè ja és una marca de la nostra companyia en general, ens agrada fer les coses així, i segon, per falta de diners, evidentment. És molt habitual, no?, pel matí, quan vens cap al teatre, que te trobes gent pel carrer al matí. Hòstia, Lluís, on vas? Dic, doncs vaig a treballar. Com que a treballar? On treballes? No treballes al teatre? Dic, sí, clar. Però que no és a la nit, l'espectacle? Dic, sí, clar. Dic, però què? Anem mitja hora abans, obrim el teatre i tal. Hòstia, clar, la gent no és conscient de tot el que hi ha darrere d'un espectacle. S'enien i apagaven sobre la història, dius, molt bé, el foco blau sobre el vestit blau, el foco vermell sobre el vestit vermell. M'han donat elles, Dius, perquè reforçava moltíssim. Al final de la caixa, foco, ja, que queda molt bé tot. A mi m'agrada molt. Amb molt poca cosa tu veies Andalusia. La noia més prima de totes. Faci de la noia més gorda, aquests del Perseo. Avui fem un assaig general. Nosaltres normalment en fem un cada any d'assaig general, però enguany el repetirem com a 3 o 4 vegades, si podem. Demà estrenem i encara ens queden coses per acabar d'aclarir. La Gina no vindrà. La Gina no vindrà? Una mare que té molta febre i ha d'anar al metge. Vale, aleshores, vestiu-vos ja tots, perquè farem un passe ràpid perquè la Joana pugui marxar. Jo vestiu-vos i comencem, sisplau. Vestiu-vos i comencem, sisplau. L'únic que pot interrompre sóc jo. 5, 4... Va començar d'una manera molt confusa el dia que Crisi, rei d'Argos, va visitar l'oracle de Delfos. És un tetradracma. Visc cremant-me torturada. Una passió. I prou. Si vols tot això hauràs de vèncer algunes dificultats. Les temibles grais custodien alguns d'aquests objectes. Porteu-me a Celo. Aquest, moltes gràcies. Aquest, molt bé, molt bé. Laima. Sí, els baixo. Ja els pots baixar, no els vull per res. Gràcies. Nosaltres enguany fem Perseu de Carles Batlle, que és un autor actual. A partir d'un text d'Espriu ha escrit una obra que es diu... Podem tornar a començar? Aleshores, és un text modern que parla d'un mite clàssic que molta gent coneixerà. Gràcies a això l'obra es pot interpretar a diversos nivells. La gent que conegui Espriu l'entendrà en aquest nivell i la gent que no el conegui no necessita conèixer-lo per entendre l'obra. Entendrà el mite de Perseu explicat d'una manera més moderna, més actual. Jo et diré una cosa que no sap ningú, i és que el Lluís Guzmán diu que fuig de la gent de la mostra de teatre jove, però en realitat frisa perquè arribi aquesta època de l'any. Jo només espero que només que un dels centenars o fins i tot milers, diria, d'actors, tècnics i actrius que hagin passat per aquí, només que un d'ells hagi marxat a casa sabent una miqueta més de llum, de teatre, de tal, jo per mi això ja és una satisfacció. Tots els alumnes de quart de l'ESO van fer unes redaccions basant-nos en la Brusa Vermella i altres contes, llavors es basaven en un color, un lloc, hi havia d'haver un flashback, i llavors a partir d'aquí van fer una selecció. Seleccionar unes 7 i que són les que representarem. Les obres que hem fet estan adaptades, o sigui, estan inspirades en Mercè Rodoreda. I mola quan ja, després d'assajar un munt de temps,
Bueno, que tampoc hem assajat tant de temps, però bueno. Intentem veure una mica com ho veurà el públic després, no? Perquè, o sigui, tu fas i ho veus des del teu punt de vista, però tu has de pensar, això ho fas pel públic, llavors has de pensar en aquest tema, en com ho veuran des de fora. Estem nerviosos, però a la nit, quan quedi mitja hora o 20 minuts, suposo que sí que estarem allò de... Qui ens sembla? Bueno, també al cap i a la fi qui ve són els familiars i amics i professors. Sí. Llavors hi ha confiança. I companys. Amb la gent que vindrà. Ja, però ens faran coses des de... Ja, espero que no ho facin, tio. Bueno, jo sempre estic nerviosa, o sigui que... El que farem ara serà un passeig tècnic, que se'n digui. Que mirarem entrades, sortides... Encara? Bueno, sí, amic. Vaig a parlar amb el tècnic, ara ja. Vale. I tot pateixo suborns, he rebut regals en forma de bombons i és molt angoixant, Bé, ara mateix estem esperant a una de les actrius. Està perduda per la Nacional 340, són les 8 i diu que triga 40 minuts. ¿Empezamos el calentamiento, chicos? Sí, no he llegado a mano, pero empezamos. Zip, zip, zup, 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 zap, boing, zip, zap, boing. Abans de començar l'obra, sempre el que fem és un escalfament conjunt. Fem una mena de ritual que ens hem anat inventant amb les funcions. I això és per agafar ritme. El que fem és connectar-nos, ens enviem energia. És una obra que improvisem moltíssim, necessitem estar molt connectats els uns amb els altres. Fem una cançó, sempre, i un ball. Com ho és, xicos? Sí. Tenim algunes coses marcades, però igual que fem a l'obra, quan estem escalfant i quan estem assajant, deixem que passin coses i ara estem fent un exercici de manipulació, per implicar el cos, per rebre de l'altre, per ser ràpid, improvisant. Aquest crit final deixem per acabat l'escalfament col·lectiu. Falta mitja hora. No ha arribat l'actriu. ¿Le podéis pedir empezar a la Ya les he comentado que llega tarde. Les voy a preguntar. Mate, qué elegante. ¿A que sí? Hoy muy elegante, Hoy voy de ligar, de verdad. Sí, ahora vengo. ¡Oh! Tus zapatillas huelen asqueroso. Això és el dia a dia. No és que fem una cosa especial, sinó que som així i pitjor. La obra básicamente va de esto de cómo nos pueden comunicar o cómo no acaban comunicarnos, sense comunicamos, sense dir res a la vez. Como decimos mucho sin decir nada. Sí, eso. Lo importante es entender. Quiero mandar un saludo a mi mamá y a toda mi familia, que espero que estén muy contentos de que estemos aquí en nuestra última función en Tarragona. De la temporada. De la temporada. Y la primera en el Teatro Yo. Manon Tiama. Por favor, acude información. Manon Tiama, información, la busca Somset Teatro. Adeu, ¿y qué hora es? ¿Qué hora es? Y el tema de aparcar y tal, que aparte de la puerta, que se cambien el coche. Que cambien el coche, ¿no? Sí, que venga de días. Vale, m'acaben de dir que està al davant. Vale, sí, envia-la pel jardí. No saps tu, Allà, no? Amigo, amiga. Amigo, fes. Allí. Aviso 5 minuts, eh? A tope. Benvenida. Vinga, hola, guapa. Hola. A tope, ¿eh? Vale. Vamos. Arriba. Hòstia, vols dir que m'he cremat... Epa! Hòstia. Vols dir que m'he cremat una mica? Ok. Però, jo què sé, pues és el que hi ha, no? No sé.
si no, doncs... No sé. Que potser sí, però... Si és que en el fons els hi tinc molt de carinyo, vull dir, és que jo ja no sé què faria sense la mostra. És part de la meva primavera. I jo què sé, també són bona gent i has d'entendre que no han estat mai en un escenari i... Però joder, és que me foten unes pallisses del copón. No estàs gravant això, no? Ah, vale.